La meva actuació preferida és el 25 d'abril a Xàtiva. Per aquest motiu estem davant de la Pedra dels Maulets. El primer precedent d'actuació d'una moixaranga a Xàtiva en aquest acte va ser en el 2016, que va vindre la moixaranga d'Alacant. Posteriorment ja han comptat amb la participació de la moixaranga de Xàtiva a partir del 2017, que va ser el moment de la seva creació. Un dels moments més emotius és la baixada des del carrer Sant Francesc amb la corona de llaures per a realitzar l'homenatge així davant de la pedra. Aquest acte és un acte molt emotiu perquè per primera vegada des de les autoritats ens havien donat l'oportunitat de realitzar l'ofrena. A més, per a mi també és molt emotiu, ja que una de les xiquetes que portaven la corona per a realitzar l'ofrena és la meva neboda, acompanyada d'una amigueta. I les dues xiques que van baix del Pilar de Dos també són dues germanes. Per tant, queda tot com en família i l'entrada a plaça, a banda d'això, crec que a la gent també es va emocionar moltíssim, tots van aplaudir i fins i tot crec que alguna llagrimeta a algú li se va escapar. Després de 2 anys de paró, a causa de la Covid, ara és el moment de tornar a recuperar totes aquelles actuacions que nosaltres realitzàvem a Xàtiva. Pense que aquesta és una de les actuacions més importants de l'agenda cultural de Xàtiva, ja que és un acte cultural molt important per a la nostra ciutat. Cal que des de la moixaranga de Xàtiva recuperen les places i els carrers i tornem a actuar tal com ho fèiem abans.